Nova operació contra la pornografia infantil que es distribueix a través d'internet. La Policia Nacional ha detingut 74 persones, dues d'elles a Palma, i s'han intervingut milions d'arxius amb contingut pedòfil. En la investigació que s'ha fet en més d'una trentena de províncies s'ha intervingut una gran quantitat de material informàtic que conté milions d'arxius de pornografia infantil. Entre els objectes hi ha vídeos d'una duresa extrema que contenen agressions sexuals a menors de molt curta edat. Ara els detinguts hauran de fer front a un delicte pertinença i distribució de material pornogràfic que està castigat amb penes d'entre 1 i 4 anys de presó.